En el punt número 4, proposta sobre l'assignació de dotacions als grups polítics municipals. El ple de la corporació podrà assignar als grups polítics municipals per al seu funcionament una dotació econòmica que haurà de comptar amb un complement fits per cada un dels grups polítics i una altra variable. Per cada grup polític, la quantitat serà de 95 euros mensuals. Per cada membre que conforma aquest grup polític, la quantitat serà de 57 euros mensuals. Jaume. Bueno, aquí comencem a rejar un poc a terris. Més que res, vàrem tenir una reunió on ens vàrem donar a conèixer com anirien tots, com se dividien les àrees i com anirien les carteres, i una de les coses que em vaig dir en el seu moment era que les quanties també pues, havien pujat, les assignacions també havien pujat, i aquí ja pues, m'ha dit mentides. No sol dir mentides, jo te vaig dir que les assistències s'havien pujat, això no són assistències, això és el que s'adonen els partits polítics. Una cosa són les assistències que cobra l'oposició i una altra cosa és el doble que s'ingressen els partits per poder fer la seva feina diària. Les assistències s'han pujat. Això també ho tenc clar, però dius mentides. No amb aquest punt, però no han pujat les assignacions, t'ho faig saber també. Per tant, xerrarem en el punt quan arribem, vale? Però bueno, són assignacions que ja estarien donades, no tenim res que dir, vull dir, ja han estat aquí ja des de in eternum, fa molta estona, i votarem a favor d'aquest punt perquè... Fa molta estona, tu ho has dit. Però així, com que ja fa molta estona, també hagués estat bé, potser t'haguessin pogut revisar com s'han revisat d'altres coses, però ja en xerrarem en el punt quan arribi. Vale? Perfecte. Toni? Natàlia, senyor Batlet, bueno, per una qüestió d'ordre, hem estat 4 anys sense tenir en aquesta aula de més de 20 persones, sense tenir un aire condicionat en condicions. Tornar a començar a ser una qüestió d'ordre, i m'agradaria que si pogués ser que hi hagués unes condicions mínimament actualitat per temps que estem, perquè se fa molt difícil fer una feina de X hores amb aquestes condicions d'aire condicionat. Tot i més, moltes gràcies per haver posat aigua. Mira, nosaltres amb aquest punt votarem a favor. I vull explicar que nosaltres en el programa electoral del 2015, allà on tenim un deute a l'Ajuntament de més d'un 110%, vàrem dir que renunciaríem, com fèrem, i ho vam posar en el nostre programa, tal qual, tenint en compte el deute i la situació econòmica municipal. De fet, mos consta que sabeu que durant una sèrie d'anys de l'anterior legislatura varen renunciar en aquestes quantitats que són exactament les mateixes que avui es proposen. Afortunadament, això ha canviat i són gastos, que quedi clar, que no són gastos per partir ni per les butxaques de regidor, això són gastos que les perites d'oficina, de material d'oficina. Per tant, ja que el deute actual d'un 31% ja ha millorat, no te mos pareix bé en aquest cas votar, i fins i tot si no s'augmenta no passa res, perquè com que nosaltres estem en contra inclús de la partida, si se mantenen les mateixes, mos pareix bé. Per tant, el nostre vot serà favorable. Xisco. El nostre vot serà favorable també, res més a dir. Molt bé, doncs passam a votacions. Vots a favor d'aquest punt? 13.